Ja ho sé. Entra aquí, sisplau. Senyor! Senyor! Robert, et penso lliurar als ciutadans. Per què? Per què ho fa, senyor? Sisplau, senyor! Robert, és que tu no ets un bon noi. Escolta, la gent que fa mal a les persones o que comet robatoris la fiquen a la presó. Saps per què passa, això? Què diu? De què parla? No l'entenc. Perquè fan por. I com que fan por, se'ls tanca allà. Fan por. Són dolents. I tu fas més por que ningú. És impossible que hi hagi algú al món que t'estimi. Llavors per què no em va lliurar des del començament, Pels diners. Perquè em van donar moltíssims diners perquè et quedessis. Si et dono a aquella gent, els hauré de tornar tots aquests diners. Però, si t'agafen perquè has fet alguna malesa, la cosa canvia molt. Si et dono a la gent de la ciutat perquè ets dolent, no els hauré de tornar els diners. Jo sóc un nen dolent. Director, on és? És aquí! L'he tancat en aquest cobert! Sisplau, endreu's el d'aquí! És un monstre! Desapareixeu! Desapareixeu! Desapareixeu tots! Quan tenia 5 anys vaig destruir la ciutat. Però estic molt agraït al director. Gràcies a ell vaig saber que en aquest món no hi ha cap mena de justícia. La justícia de les persones només és una excusa per tapar el que els hi fa por. En realitat, les persones són una colla de febles inútils. Per això tinc intenció de desemmascarar l'essència autèntica dels éssers humans, amb el terror de mostrar-los com elimino el món. Ui, no ho sé pas. Encara tinc un cacau al cap, que Déu-n'hi-do. Però una cosa m'ha quedat clara. No puc permetre que aconsegueixis el talent en blanc de cap de les maneres. Què? Allò devia ser molt trist, però encara que facis això, no podràs ser feliç. Ueki, sembla que no em deixes altre remei que eliminar-te aquí mateix per sempre més. D'aquí només en sortirà viu un dels dos. Si vols fer-te enrere, encara hi ets a temps. Robert, lluitem! Ostres, que hi fa aquí, aquesta paret? No vull que ens molesteu. Ataca'm des d'on vulguis, Ueki! Som-hi! Columna Pit! Braç Hood! Què? Que gros! Les seves armes divines també s'han fet enormes d'acord amb el seu poder. Kosuke, ell també és un neu celestial. Això és molt interessant. Se suposa que no es podia bloquejar una columna a pic de 5 estrelles amb un braç Hood de 2. Això només ho sabrem quan lluitem. Ara lluitem en igualtat de condicions. En igualtat? Però què dius, Ueki? Què? T'ensenyaré una cosa. Hi ha 3 raons per les quals no em podràs vèncer. 3 raons! Què vols dir?
La primera és simple. Que jo sóc una persona celestial amb 10 estrelles i tu només en tens 6. Però com que tampoc no em vull avorrir gaire, lluitaré fent servir tan sols les 7 primeres armes divines que tinc. I la segona? Tu vas obtenir el teu poder de persona celestial quan el candidat a rei et va concedir el teu poder especial i no sabies materialitzar les armes divines. Què? Què és això? Tot i que ha caigut, la tassa no s'ha trencat i no s'ha navessat el contingut. És de somni, oi? No pot ser! Exacte. El poder que tinc és el de fer que les meves idees es facin realitat. Tercer motiu. Jo vaig triar un poder que fes encara més poderoses les meves armes divines. Com ara veuràs. Canó Kurobane! Braç Hood! Ah! És impossible! He disparat el meu canó amb la idea que no fallés el blanc i s'ha fet realitat! És a dir, que ha demanat un braç Hood que fos un escut indestructible. Aquestes són les 3 raons per què no em pots vèncer. Veritablement, tu i els membres dels 10 d'en Robert teniu un nivell massa baix. El poder és una cosa que ha de créixer a mesura que es va fent servir. En aquest sentit, no pots ni comparar amb el nivell 2. El nivell 2? Es tracta de transformar la força que es té en un poder nou i molt més potent del que és inicialment. Bokaman! Flash Raika! Aquesta és una boca màgia ideal. Et perseguirà fins on calgui, fins que encerti el blanc. I amb el meu nivell 2... El cos em pesa! Té el poder especial de fer que el que toca es faci encara més pesant. Quan es posa de color vermell, es fa més pesant, i quan es posa de color blau es fa més lleuger. Weki! Maleït sigui, és massa fort! Aquesta vegada m'he contingut, ho admeto. Volia que ho veiessis sense necessitat que perdessis la vida. Perquè vegis com faig desaparèixer el món i que en realitat les persones són una colla de febles inútils. El que he pogut veure, tu creus ferventment en la justícia. Així que crec que t'ho haig d'ensenyar.